¿Cómo está el desarrollo del embrollo del arroyo del pollo? ¿Va todo bien? ¿Va todo mal? ¿Muy fatal? ¿O no sabe, no contesta? Si vas a la murta, llévate esta. Pot una fumaguera de porc, primo, però fumanxú i medio en la escala de Richter, saps? Ha vingut el Pelailla, primo, m'ha portat la verdolaga més assassina, més psicòpata i reincidente de la història del futbol, prim. Quina barbaritat més loca, primo. Dic, arriba el Pelailla i me diu, pistacho, ha vingut a posta perquè sé que estàs vivint en el centre i t'ha portat una verdura que te té que matar. I dic, matar-me? A mi no me té que matar ni la mort. I diu, fes-te un pernambucano i veuràs. I m'ha fet uno, primo, i portava ja le habré pegado 5 o 6 calas y di, madre de Déu, primo, ya me ha quedado groguit, pero para todos los días. Ya no sabía ni on ficar-me. I li dic, Javi, això d'on ho has tret? I de dir, pistacho, t'havia dit que esta merda era sicària. I dic, però sicària i mitja, primo, quin puto perill. I en això que estàvem fumant en el sofà, i me diu, ¿y estos dos bultos qué son? I dic, estos dos bultos son los popescos que porten 3 días sense anar a collir, primo. I dic, pues si no està plovent. I dic, no, lo que no està, diu, lo que està plovent és el vodka que s'estan bevent ells, que no paren d'emborratxar-se, ja no van ni a collir, primo, encara que no ploga. Y en eso que me dio primo, estos dos te están pagando el alquiler. Y yo digo, claro que me tienen que pagar. Y que a ella le iba a decir, ya los popejos, irse espabilando, que si no vais a coger naranja no me podéis pagar el alquiler. Y agarra uno de ellos, el pop, que siempre te tienes en la buchaca, y me digo, pistacho, aquí tienes. No, señor pistacho, porque así me digo en señor pistacho, digo, señor pistacho, aquí tienes, pum. 3 meses te pago 600 pavos. Y yo me quedé mirando y digo, ¿tú cómo es que siempre tienes tanto dinero, che? ¿No estarás robando cable o algo, cobre o algo? Y digo, no, esto yo he ahorrado mucho de jornales de la naranja. Y digo, bueno, a mí me da lo mismo, dame la pasta y me va a donar 3 meses en adelanto para que me quedara tranquilo. Resulta ser de que yo no sé si vosotros sabéis, porque això no ho sap quasi ningú. Bueno, lo que sí que sabeu és que jo normalment, lo que jo sé, jo no ho faig saber normalment. Això sí que ho sabeu vosaltres. Bueno, a lo millor vosaltres, algun de vosaltres sí que ho sap lo que vaig a contar-vos ara, que resulta ser de que l'altre dia el caballito me vengué un piano per 1.000 pavos. I esos 1.000 pavos jo els tenia guardats per fer un club deportiu, Pistacho i Asociados, per comprar el sofà i això. Però al final el que ha fet és dir-li al Tarta, dona'm el teu sofà del garatge i el forrarem de leopardo i l'altre sofà que tinc jo que va pulveritzar, que me va portar l'epidèmia, el forrem també de leopardo i per fer el club de Pistacho i Asociados. Però bueno, lo bo de l'assumpte és que me va gastar la pasta en el piano. I agarra la taula del comedor, l'ha traslladat a la cuina i ara mingem en la cuina i on estava la taula del comedor ha ficat el piano en una bandera del València penjant-li per cada costat. Però bueno, lo bo de l'assumpte és que antes d'anar-me'n de casa al Caballito, li dic, Caballito, dame el teléfono de Rocky Roca. Rocky Roca és el pianista que tenia el piano, perquè ara el piano és d'Eduardo el Pistacho. Y resulta ser que el Caballito me dona el teléfono de Rocky Roca, primo. Un personaje fascinante. Nacido en el seno de una familia muy humilde de Cogullada Carcagente de Yauraores, Ricky Roca siempre destacó por tener un tamaño innumerablemente grande. Ya desde niño parecía una Nissan Vanette. Una bachafero en valencià perquè en castellà m'empastre. Resulta que este és de Cací de Carcaixent, de Culla. I quan tenia 17 o 18 anys estava jugant en la selecció espanyola de rugby, com era tan grandot, i jugava a la selecció espanyola de juvenil o sub-19 o sub-20 o subnormalet o no sé què, lo que era això. Però resulta ser que estava en el sud de França jugant un campionat o no sé què, i el va veure per allí uno que treballava en Hollywood, i este senyor que era homosexy se va enamorar d'ell i se va endur pa a Hollywood, però con resulta que parlava menos inglés que una cabra montesa, que no hi havia manera de que el tarròs parlara una paraula d'inglès. El ficaren allí d'especialista que l'únic que tenia que fer era pegar-se bacs i volantins i tirar-lo d'un segon piso i bueno, el gastaven pues això de ninot, com si fora un Playmobil però en ser humano. I això, i va estar uns anys treballant de ninot i hasta que un dia se pega un bac, se coneix des de dalt d'un pont o no sé què, i va esclafar un cotxe, ell va esclafar el cotxe com si fos un pot de Coca-Cola, però ell se queda privat, se queda postrat i se pensaven que anava a quedar parat per tota la vida.
Y resulta que el señor este que era homosexy, pues le paga els estudis y le paga y le enseña a tocar el piano y de todo. Según es que van a decir, mira, pues si se tiene que quedar para pa, que se quede para pa, pero sabe tocar el piano. Pero resulta que lo bo del asunto es que se va a recuperar y va a tornar a caminar. Però després ells dos tallaren la seva relació i ell se'n va tornar a Espanya, se'n va tornar a Carcaixent, perquè sa mare estava mala o no sé què, però com a bon valencià va anar a la Seguretat Social i s'arreglar una pagueta de 700 o 800 euros. I en això ja has començat a donar clase de piano, pues imagina, Capitán General tenia més diners que pesava. Però resulta que s'aficionà a fer investigacions d'ixes per la nit en l'ordenador, que si los nazis, que si la Tercera Guerra Mundial, que la figa de su madre, i s'enganxà a la farina i a començar a fer-se farlis i li devia diners a tota Carcaixent i com era tan adó ningú tenia diners de cobrar-li i al final va acabar en Alcira i va començar a comprar-li al caballito i va començar deguent-li una pilota molt gran, però el caballito ja saps com és, se coneix que un dia va presentar en sa casa en la recorta i li va dir: Rocky, o me pagas o te exploto la cabeza y después te mato 5 veces. Y Rocky le iba a decir, no tengo dinero para pagarte. Digo, ahí está mi piano. Y le iba a embargar el piano y me lo va a vender a mí. Y cuando yo le iba a echar el teléfono al Rocky Roca este, le ibas a tocar al día siguiente y le iba a decir, yeah, ¿cómo va això? ¿Cómo va l'asunto? Y me digo, ay, estoy mal porque he perdido el piano. Y digo, tú eres de allí de Coullé, no parles en valencià. Y digo, no, es que yo me caí cuando trabajaba en Hollywood y aparte de quedarme paralítico, perdí mi capacidad de hablar valenciano. Y digo, usted pues debe ser el único de ahí de Cobullá que sabe hablar castellano, ¿no? Y digo, pero bueno, vamos al grano. Le digo, vamos a ver, Rocky, ¿tú quieres dejar la farlopa? Y digo, sí. Y digo, ¿tú quieres recuperar tu piano? Y digo, sí. Y digo, pues tengo un plan magistral que vas a recuperar el piano y vas a dejar la farina, 2 tiros de un pájaro. ¿Conforme? Y digo, conforme. Y digo, vale, sígueme. Y digo, tú vas a seguir dando clases de piano. Y digo, vale, y digo, pero ahora el propietario del piano soy yo. Vas a dar clases de piano en Casa del Pistacho. En Casa del Pistacho se dan clases de piano de lunes a jueves, de 4 de la tarde a 9 de la noche. ¿Me sigues? Y digo, sí. Y digo, me vas a pagar de alquiler solamente 5 euros la hora por el piano. Y digo, vale. Y digo, todo lo que saques tú extra es para ti. Tú normalmente cuánto le cobras a los niños a la hora. Y digo, 20, 25 euros. Y dígales, pues, cóbrale 25. Y digo, vale. Y digo, pero lo mejor del asunto es, le digo, quan tingues 2.000 euros, me'ls dones a mi, el piano és teu i li pots tornar a donar classes en ta casa. Y digo, pero si a tu te va a costar 1.000 el piano, y dic, això no és problema teu. Dic, a mi el piano me va a costar 1.000, però aquest piano val molt més de 2.000, ¿sí o no? I diu, sí. I dic, ale, la única condició és que no te dejes fer farina. Dic, tots els divendres tens que anar a l'ambulatori que te fan ahí un control gratis i tots els dies me tens que portar a mi l'anàlisi com aquest teixit negatiu que no t'està fent farina. I li dic, me seguixes? I diu, sí. I dic, t'està fent farina ara? Y digo, no. Y digo, vale, pues anem bé. Y desde el dilluns primo que me está donant clases allí. Lo únic mal que ella s'aporta la seva... Ell no ha tingut ni que buscar-se xiquets, primo, ja tenia tota la seva cartera de clients, però lo mal és que tots els clients, tots els xiquets, són de Carcaixent. I estic allí tot ple de xiquets de Carcaixent. Bueno, mal tampoc, perquè al ser de Carcaixent són un poquet més durets i es costa més aprendre i així tenen que vindre més classes i se gasten més diners. Y ahora pues això, primo, lo que tarde en ahorrar es 2.000 euros, això que vas guanyant jo de diners, 100 euros a la semana, ¿sabes? 400 euros al mes. Otra fuente de ingresos de el mago de las finanzas, Eduardo el Pistacho, que malament mentós de canto. I a tambor prim tinc dos notícies, una curiosa i l'altra furiosa. Comencem per la curiosa. Avui ha vingut Rocky Roca con tots els dies a les 4 a donar la seva clase de piano y siempre ve a las 3:40, 3:45, que es muy puntual. Tiene puntualidad, como ha vivido en América. Y arriba en una bolsota, dices, platejades del congelat del Prica de tota la vida. I portava dins, primo, 2 pollastres rostits,
sencers, 2 pollos alats d'aixòs i un braç de gitano primó que grandó com un rotllo de paper de cuina. I dic, i un paquet de pa Bimbo. I dic, Rocky, ¿això qué es? Y digo, esto es mi merienda. Digo, lo puedo guardar en la cocina. Digo, me gustaría tostar el pan para comérmelo con los pollos. Y digo, ¿a qué hora te vas a comer eso? Y digo, cuando me entre hambre. Digo, posiblemente dentro de 1 hora o 2. Y digo, que no has dinat. Y digo, sí, te he dicho que esto es la merienda. Y digo, vale. Y guarda-ho en la nevera. Ahí Sebas te dirà on pots guardar-ho. I la furiosa Prim ha vingut la policia i s'han portat els 2 popejos detinguts i no m'han dit per què. Estan en comissaria.